nunca se acaban. Las materias sin términos te alaban. A ti, gloria y pasión de la pintura. Quan el blanc es fa hegemònic, no desapareix el contrast de les formes d'una precisió que ratlla la perfecció i que, doncs, ens convencen com un miracle de la mà de l'artista, amb d'altres d'indefinides que relativitzen al capdavall el cristall transparent, la porcellana, el metall de les cafeteres, les gerres, les tasses, els plats. Així, Rafael Català ens obliga a preguntar-nos per què la difuminació vora la concisió o per què un estri tombat vora la solidesa d'un conjunt implacablement estructurat. Català maneja enginyosament la intercomplementarietat. No cerca aliatges habituals, adapta al contrari, allò que difícilment imaginaríem aparellat, si ell no donés fe que tot és possible. Cal saber-ho i voler-ho fusionar. La llarga sèrie de Rafael Català en què deflecteix els cobertors no se sap de què, amb una pulcritud impecable, no és exempta del misteri que estimula imaginació i pensament. L'arruga calculada, les línies de plecs en les teles rigorosament estirades, els vels de fum, les imatges transformades d'un mirall màgic. Si hom no és capaç de depassar l'admiració dels elements més ostensiblement visibles, no pot comprendre la magnitud ideològica de l'art de Rafael Català. És sempre anàlisi i síntesi alhora, immediatesa i sublimació, proximitats i exaltacions, esplendors i foscors, simetries i desgavells plens de sentit. La natura és viva, sense morir, perquè res no hi és mort, en l'obra pictòrica de Rafael Català. Fora de context, no sempre on l'esperaríem, de vegades a terra. El vímen despentinat dels escampells on seuen majestuoses peces que potser on voldria altres suports, els llibres amuntegats, tancats i oberts, amb l'alfabet expressament il·legible, és a dir, en contradicció flagrant amb la destinació final. L'aspa que pot ser creu o signe d'operació, tant se val, penjada amb agulles que les tenen en un llençol, que es descaptella en corda esfaligrassada i que amaga un volum que resta en la incògnita cercada de la proclamació. Altres signes de llenguatges universal fan de rerefons, mai secundari, en la producció de Rafael Català. La mà i el pensament de Rafael Català són de visions fortes, colpidores, sense passar llindar del raig potent que pugui encegar. Però sorprèn sempre, perquè no s'amolla a les predisposicions naturals. Així, les llums i les ombres no estan condicionades per latituds celestes. Són allà on Rafael Català considera que contribueixen a mig amagar o a descobrir obertament una imatge o un petit espai. L'artista tampoc no se sotmet a una lògica argumental segons els esquemes habituals del discurs, la simultaneïtat preval sobre la successió, per la qual cosa tot pot fondre's en tot a partir d'un objectiu d'impressió o d'expressió volgut i cercat. Si de cas hi ha arbitrarietat relativa, mai no es pot parlar de gratuïtat. Els cossos fràgils o forts, aïllats o superposats, de cromatisme suau o brusc, perfilats minuciosament o senzillament insinuats, són compatibles gràcies a la destresa de Rafael Català. En la seva obra, he preferit fer-lo en bolígraf d'aquest, un rotulador, perquè si agafo el llapis començo a borrar